Ara donarem pas a la següent comunicació, que és la Maria Antònia Campo. Presentarà el catàleg d'intervencions no farmacològiques en salut mental a l'atenció primària. La Maria Antònia Campo és infermera de l'equip d'atenció primària de Sant Llei de Barcelona i compagina l'assistència amb el seu treball a la unitat de suport a la recerca de l'àmbit de Barcelona. És membre del grup de treball de salut mental a l'atenció primària de l'ICS i s'ha format en màsters en recerca qualitativa i també ha fet un postgrau d'instruments complementaris de les cures infermeres, que tot això l'ha ajudat juntament amb els altres autors d'elaborar aquest document que ara presenta. Moltes gràcies. Endavant. Bon dia. En primer lloc, sí que volíem compartir amb vosaltres que estem molt contents de poder-vos explicar per fi la recopilació d'actuacions no farmacològiques que hem fet des del grup tècnic de salut mental de l'ICS i que hem recollit en aquest catàleg que ja està penjat a la web de l'ICS, per tant, tothom pot arribar a casa i mirar-lo i fullejar-lo. Volem començar amb algunes consideracions prèvies que han guiat la seva elaboració. Creiem que l'atenció primària és el marc idoni per atendre de forma efectiva les persones amb trastorns mentals lleus, per la qual cosa és necessari que els i les professionals d'atenció primària adoptin un paper actiu en l'atenció dels trastorns mentals no greus, usant eines no farmacològiques quan els psicofàrmacs no estan indicats per la seva limitada eficàcia o bé com a complement del tractament farmacològic. Moltes situacions d'angoixa, por, nerviosisme, intranquil·litat, malestar emocional són processos que tenen relació amb conflictes de maduració, creixement i hem de considerar-los com una oportunitat. Creiem que les persones tenen capacitats per afrontar les seves situacions de vida i que a vegades el que necessiten dels professionals és un acompanyament del seu procés que faciliti la utilització de les seves capacitats i dels recursos del seu entorn. Per fer aquest acompanyament cal que el professional mantingui una escolta activa, que és el lema de la nostra jornada, que li permeti captar les necessitats reals de les persones, així com la millor manera d'ajudar-les. Tanmateix, requereix acceptar que a vegades no sabem el que li convé a l'altre. Aquest no saber ens permetrà acompanyar a cada persona al seu ritme i amb la seva participació per trobar les eines que millor s'adaptin a la seva situació. Tot això, lògicament, lliga molt amb la mirada apreciativa que ens ha explicat el professor Castillo aquest matí. A veure això. La presentació l'ha estructurat en una petita justificació del perquè d'aquest catàleg, els objectius que ens plantejaven en el catàleg, la metodologia de com l'hem elaborat, la estructura que té el catàleg i les perspectives de futur que nosaltres tenim. El Pla Director de Serveis de Salut Mental i Addicions, que ja ens ha parlat la doctora Cristina aquest matí, entre els seus objectius té detectar i atendre de forma no medicada ni psiquiatritzada els problemes de la vida sense negar-los, tratar el malestar per promoure la salut mental i establir estratègies de prevenció dels trastorns mentals i addicions. I és aquest catàleg, d'alguna manera, intenta aportar eines per acomplir aquests objectius. Per tant, els objectius del catàleg serien, per una banda, presentar diferents actuacions no farmacològiques que han resultat efectives en algunes situacions per millorar la salut mental i que poden ser accessibles als professionals de la primària. I també servir de punt de partida per anar explorant, incorporant, investigant actuacions no farmacològiques en la pràctica assistencial de l'atenció primària, de manera que ajudi a les persones a tenir més autonomia. El procés d'elaboració del catàleg ha sigut el següent. Portem més d'un any elaborant el catàleg i més d'un any de revisió. En principi hem creat un grup interdisciplinar com metges, infermeres, treballador social i el que hem fet és recopilar eines que nosaltres estàvem utilitzant o que altres companys del nostre entorn utilitzaven.
i les hem anat mirant, de manera que hem incorporat eines que fossin accessibles a tots els professionals. En aquest sentit, no hem incorporat, per exemple, eines com el mindfulness, la dinàmica grupal, la reflexologia, o sigui, hi ha moltes eines que són molt efectives, però que requereixen una especialització, una formació específica. I l'objectiu del nostre catàleg era que, amb la informació i la bibliografia disponible, el professional que li interessi una de les eines que proposem pugui formar-se i aplicar-la en el dia a dia de la seva consulta. Per tant, hi ha moltes altres eines que no estan incorporades perquè requereixen una formació addicional específica. I altra de les criteris era trobar l'evidència que tenien cada una de les eines proposades. De manera que el que hem proposat sí que té, d'alguna manera, algun tipus d'evidència. La estructura que té el catàleg és el següent. En primer lloc està el llistat de les eines, que l'hem dividit en tenir cura del cos i tenir cura dels pensaments i emocions, tot i que aquesta divisió és només una mica per a ordenar les eines, no? Ja que el cos és un tot i si cuidem de les emocions millorem el cos i si cuidem el cos també millorem les emocions. Després hem elaborat una taula d'evidències de manera que de cada una de les actuacions hem posat l'evidència que tenen i els articles en els que se reflexa aquesta evidència. Després de cada eina hi ha una descripció, la bibliografia i els annexos. En el tenir cura del cos, plantegem l'alimentació, l'activitat física, el repòs i el son, la respiració, relaxació, meditació i altres teràpies naturals, hidroteràpia, lioteràpia, fitoteràpia, aromateràpia. I després, en tenir cura dels pensaments, emocions i relacions, teràpia de resolucions de problemes, comunicació assertiva, teràpia cognitiva, teràpia orientada a les situacions, mediació familiar, posada en relació, biblioteràpia, intel·ligència emocional, musicoteràpia, teràpia del cant, filmoteràpia, teràpia amb animals de companyia, tècniques de visualització, escriptura terapèutica, mantres, mandales, cromoteràpia. Com veieu, hi ha des d'alguns que tenen molta evidència a altres que no tenen gran evidència però que pensem que són interessants de començar a provar-lo. I després hi ha un apartat d'altres que alguns companys els estaven utilitzant amb èxit i per això l'hem incorporat. No? Suggeriment per evitar l'estrès, regles per afrontar el pànic, històries i frases per reflexionar. Després la taula d'evidències que, com us he dit, de cada un de les actuacions hem trobat les evidències que teníem. Després, per a cada eina hi ha una informació per al professional de lo que és l'eina amb una bibliografia per poder-se formar, si la considera interessant, i per a algunes eines també es presenta en els annexos algun full per entregar al pacient. Bueno, quines són les nostres perspectives de futur? Una mica ara ja tenim el catàleg penjat. Sí que creiem que per a utilitzar aquest catàleg els professionals han d'estar d'acord en la interpretació dels símptomes de malestar emocional com a respostes adaptatives. Lògicament el professional s'ha de sentir còmode con aquesta interpretació i també còmodo con la eina que va utilitzar. De totes les que tenim, pues, cada professional podrà dir, mira, jo em trobo còmodo amb aquestes quatre, pues, aquestes quatre són les que jo vaig utilitzar. No? És important conèixer-les i haver-les aplicat en un mateix. Clar, no podem recomanar un llibre per llegir i comentar si nosaltres no l'hem revisat primer i sabem el que estem recomanant. Llavors, una vegada que tenim el catàleg penjat, la nostra intenció és que sigui un punt de partida per poder-lo anar actualitzant. O sigui, que a partir d'ara
als professionals que ho revisin, que nosaltres ara quan l'hem revisat sí que hem vist que faltaven coses i tot això, perquè això sempre passa, quan tanques una cosa és el començament, però la nostra intenció és actualitzar aquest catàleg periòdicament amb les aportacions dels professionals que l'utilitzin, aquestes eines, i que ens aportin coses. Tanmateix, estem interessats en conèixer i fer seguiment dels professionals que utilitzen els resultats obtinguts. De fet, volem tenir una base de dades dels professionals que estiguin utilitzant cada una de les eines i fer un seguiment dels resultats que anem obtenint, no? De manera que puguem realment, per un lado, ratificar les evidències que a vegades estan fetes en altres països, poder ratificar-les en dades nostres, en recerques de nostres, i per altra banda, en el cas de les eines que no tenen una evidència d'ensaïs clínics de molta consistència, poder anar tenint recerques que avalin l'ús d'aquesta eina. L'adreça per enviar les propostes és la següent. Està posada també en el catàleg, per tant, esperem que estem a la vostra disposició per als aclariments, als suggeriments i tot el que creieu que pugui ajudar a fer créixer aquest principi de recopilació que nosaltres hem estat elaborant. Moltes gràcies per la vostra atenció.